Ok, doncs ja estem gravant. Fem un Remembering Lemuria per recordar on érem. Sí, Algú el vol fer o el faig jo? jo l'últim que recordo és estar estirat a terra amb un parell de ferides importants després d'un combat absolutament èpic el qual va acabar gràcies a la perícia del meu guardaespaldes, el Diga. Després d'entrar en una sala d'un complex de tombes excavades a la muntanya, perseguint el que semblava que fossin algun tipus de saquejadors o gent que està endut-se coses de les tombes, perquè sembla que està trencant les làpides, doncs ens vam enfrontar contra tres d'aquests, un dels quals va sortir corrents i dos van intentar atonyinar-nos. El meu company li van intentar, a mi ho van aconseguir. Un va acabar mort i l'altre, com a mínim, està presoner sota la punta de l'espasa del Diga. Exacte. Havíeu entrat en aquestes catacombes buscant gent que havia desaparegut en el poble de la vall de baix de la muntanya. En el cas del Diga s'havia enterat que havia desaparegut un antic amor seu, la Juanita, i en el cas de l'Armar, que és un aprenent de clergue o un clergue novici, venia a buscar uns coneixements juntament amb el seu equip que li servien o que li podien servir per demostrar algunes coses en la que el seu mestre estava interessat. Però el seu mestre, dissortadament, quan vau entrar a les catacombes va quedar soterrat sota un derrumbament de rocs i vau quedar només vosaltres dos dins de les catacombes. I després d'estar voltant per dintre i tenir una sèrie d'aventures entre les que vau lluitar contra un esquelet d'una espècie de gos en flames i també de trobar moltes catacumbes, algunes d'elles saquejades, inclús un mausoleu d'una antiga, o bueno, d'una santa del culte de Vítir, anomenada Sigrid, en la que va obrir la seva tomba i il·luminat pel seu fervor, l'amic Diga Hir va decidir fer-se la patrona seva i des de llavors que li ofereix devoció i, i va amb les seves armes que no va saquejar de la tomba sinó que ell té la sensació que li van ser entregades, correcte. Heu estat passejant per les catacombes aquestes i vau sentir uns sorolls i quan us vau apropar vau veure que hi havia tres persones parlant en una sala. Vau seguir una tàctica que va canviar ràpidament perquè se'n va anar Norris amb facilitat, però va desembocar en un combat èpic en el que tu, Armar, vas acabar al terra lluitant també contra un d'ells, també a terra, clavant-vos ganivetades, mentre que el teu company fidel, el Diga Ehir, ara també fidel servidor de la seva patrona Sigrid, va atonyinar el que estava lluitant amb ell i a més li va clavar la... Bueno, perdona, el seu li va clavar la llança al coll i el teu li va trepitjar la ferida que li havies fet al genoll per aconseguir que es rendís. I aquí ho vam deixar. Teniu a un home que té... No érem tres, no érem tres Sí, i... Sí, un d'ells només quan vau entrar i us va veure els hi va dir als altres dos que us ataquessin. El que va dir això se'l veia una miqueta més gran, devia tenir al voltant d'uns 40 anys, tenia una barba amb canes i se li veien els ossos molt avoltats a la cara, era més prim que la resta, i els va dir als altres, ataceu-los! I va marxar corrents. Mentre que els altres dos, un era gran i panxut i fort, que és el que et va atacar tu, ho diga, i l'altre era un home més baixet, amb cicatrius a la cara i també primet i amb poc cabell i que va ser el que va venir cap a un lateral a atacar el clergue però que el clergue li va atacar el genoll i bueno, van tenir un combat que van acabar tots dos a terra. mm. En aquests moments sentiu a la llunyania entre els passadissos les passes d'algú que corre i les seves passes ressonen. No sabeu ben bé de per on són, però sí que heu vist per quin passadís ha sortit. A més, veieu l'home que teniu sotmès a terra
que és un home que va amb una túnica de llana negra, tenyida de negre, mig destenyida, mig vella, mig rala, però clarament tenyida de negre, i veieu que l'home mort que jeu al seu costat també va amb una túnica semblant. Els dos porten un ganivet, que ara que us hi fixeu, sembla una espècie de ganivet ritual, amb la fulla una mica corbada, que vosaltres la distingiu com a fulla amb aquesta forma que es fa servir bàsicament per degollar animals per sacrificis, com la distingiu bé, a més no té els ornaments de protecció d'una arma de combat, sinó que és una arma clarament de ritual, i veieu que les dues són exactament iguals. L'home està plorant, us ha suplicat pietat i clemència, i ara teniu una estona per vigilar la sala, per observar la sala que teniu al voltant, que fins ara no havíeu pogut fer-ho amb atenció perquè s'havia donat tota l'acció de forma molt sotregada. Veieu que és una sala d'uns 7 per 7 metres, més o menys, d'uns 3-4 metres d'alçada. És la sala més gran que heu vist des de que heu entrat sota terra, i veieu que, a part del passadís per la que heu accedit vosaltres, té una altra sortida gran, una espècie de sala allargada que s'allunya a la foscor, que és per la que ha marxat l'altre company d'aquests dos que us he dit que havia marxat a l'inici, i en una altra paret veieu tres escletxes petites, però veieu que clarament són artificials i d'1 metre d'alçada i de 2 dits d'amplada, més o menys. I als dos costats oposats de la sala veieu 2 estàtues esculpides a la mateixa roca que tindrien la forma com de columna perquè van des del terra fins al sostre. Són estàtues que distingeu clarament la d'un home guerrer que porta un martell i va fundat en una armadura d'escames, i a l'altre costat veieu l'altra columna que és la d'una dona guerrera també enfundada en armes, un escut i una llança, i una armadura també d'escames. I els teus coneixements d'Armar ja te'ls distingeix, Dani, com a Vítir i com a, ara que l'heu coneguda, com a la Sigrid. Tu, Digaethir, veus la Sigrid i se t'il·luminen, se t'obren els ulls i se t'omple el cor de joia al veure-la, perquè ja la teva devoció és gran. Veieu, a més, una escletxa, però aquesta veieu que és natural, una esquerda, més que una escletxa, és una esquerda gran que travessa una de les parets, però també travessa part del terra i part del sostre. A través d'ella podria passar una persona tranquil·lament i veieu que hi entra llum natural des de fora. A part d'aquesta llum natural que entra des de fora, que és tènue, perquè aquesta esquerda deu trigar X distància a arribar a la llum natural, veieu que dins la sala hi ha un foc fet amb llenya, amb uns quants troncs, que és on havíeu trobat aquestes 3 persones acomodades a prop d'ell, xerrant entre elles quan havíeu arribat aquí. I fins aquí el Remembering Lemuria. Molt bé. Necessitem treure la informació aquest. Creus que seràs capaç? Miro així de reüll la Sigrid i dic... I tant. Sí, tant, i tant. Si no cal, jo us diré el que faci falta. No necessiteu... Li pego un toc així amb la mà oberta. Ai, no, sisplau. No tinc una constitució gaire robusta i preferiria no rebre més cops. Tinc ja les ferides que m'heu fet em fan un mal atroç i no voldria morir a les vostres mans. Sí. Això haver-ho Què feu pensat abans. en aquestes coves? Què fem aquí en aquestes coves? Bueno, seguim el nostre cap, el Thordskal. Ella ens va dur aquí i nosaltres fem el que ens diu ell. Res que hagi decidit jo pel meu compte, naturalment. Em sona el nom? Thordskal? No et sona. No em sona. Dic, De quin culte sou? Sí. Espera, que és que quan vam jugar l'altre cop sí que ho tenia molt mirat, però ara fa 2 setmanes que no m'he mirat res. A més, com vam retrasar la partida... Aquesta memòria, plas!
A veure, un segon. I- Que necessites una píndola de Sí, memòria amb sí, el no, martell? nosaltres som... Nosaltres rendim culte a Gildarce. Gildarce és la reina de les cendres i ella és una de les més grans divinitats d'Elorash. I a més, és l'estimada de Thordeskal i ell ha estat rebent somnis premonitoris d'ella des de fa temps, informant-li de com alliberar-la i d'aquesta manera ell ha après a fer-ho i per això som aquí. De fet, aquesta és la raó per la que siguem aquí. Vosaltres sabeu que la Gildarce, que és una... Arnar, no era? Tu, Armar, coneixes la Gildarce perfectament, és una de les divinitats caòtiques i malèvoles d'Elorash, que és un pla de foc que resideix sota la terra vostra i que és un dels enemics més grans de Vítir. I tot sonen llegendes d'enfrontaments entre ells. De fet, has llegit diverses coses sobre ella. No és de les divinitats més poderoses, però sí que la coneixes perfectament. Però, escupo terra. Maleïda sigui. Jo em miro i faig... I també es comporta. Vol envoltar el món de flames i cremar tot el que és pur i digne. Quants Sí. sou? Bueno, nosaltres parlem de purificar Tu te calles el la món boca i en te flames, respondes però a lo que yo te digo. sí, naturalment. Quants sou aquí dins? Som 7. Bueno, ara som 5 i mira així... Ai, perdona, ara som 6 i mira així el company que jeu a terra. No, potser has dit bé. Potser sereu, sí. No, sisplau, veieu que es posa a plorar. Sisplau, tingueu pietat de mi. Soc més que un pobre pagès que Exactament vaig seguir què el busqueu aquí. Thorpool i vaig deixar que m'expliqués tot el que hi volgués per poder menjar un tros de pa al final de cada dia. No tinc cap mena d'intenció de fer mal a ningú. Només vull arribar viu a final de setmana, a final de mes i a final d'any. Això, evidentment, és el teu problema. Som esclaus de les nostres decisions i el coneixement era bàsic i tu no el tenies. Ara, a plorar a la ploreria. El coneixement ha arribat amb mi massa tard i a través de les persones menys adequades, segurament, però vosaltres, que sou persones de bé, sabreu entendre la pobra ànima d'un pobre infeliç i sabreu apiadar-vos d'ella. I estira a terra i així senyora, et fa petons als peus. A veure, i què és el que estàveu buscant específicament? Què és el que us havia demanat al vostre cap que busquéssiu aquí dins? Estem buscant la biblioteca d'aquí, d'aquest poble de Calburt, de Caldmar, per poder trobar un llibre que li interessa molt al Thordskal. Però digui. No, segueix. Però no, és que la biblioteca l'hem trobada, però resulta que està tant l'entrada principal des de fora com l'entrada des d'aquí dins, a través dels passadissos, està totalment soterrada sota lava i sota derrocaments molt grans i portem més d'una setmana aquí intentant obrir-la i com nosaltres no tenim ni la força ni la voluntat per fer-ho, Thordeskal ha fet servir les seves arts i les seves habilitats màgiques i divines per trobar ajut, per trobar ajut que ens pugui treure aquests rocs i aquesta lava per accedir a la biblioteca. I aquest ajut què cony té a veure amb rebentar les làpides d'alguns dels monjos que vivien aquí? Bueno, és que el Thordskal sap donar-los vida als morts i d'aquesta manera sap donar-los ordres i són ells els que estan apartant els rocs i estan excavant per poder fer un forat fins a la biblioteca, però ja ens falta molt poquet i ja no caldrà que raptem que aixequem cap altre dels morts de les tombes. Que rapteu? Morts de les tombes. Esquelets. Vells esquelets.
Veieu que està amb cara de circumstàncies patint i està suant la gota gorda. I els morts aquests es mouen? Sí, una miqueta. Què vol dir una miqueta? Bueno, que poden moure les pedres una mica. I poden caminar? Com? Poden caminar? Sí, una mica. I Sí, segueixen les ordres del Zordescan? Exacte. Cap on ha anat el teu jefe? Era el Zordescal, aquest tio, que ha marxat? No. Aquest era el Barde. Era el Barde. El bar de què? El bar de copes? Ok. Sí. Oh! Quina gràcia. No, es posa no dic perquè riguis. On creus que deu haver anat? Jo crec que deu haver anat a avisar el Zordskal. I com s'hi arriba des d'aquí? Què deu estar al costat de la biblioteca o...? Sí, on estem excavant, on estan excavant és just al costat de la biblioteca per accedir-hi. Molt bé. I d'aquí com se surt a l'exterior? Bueno, no és fàcil, però a través d'uns passadissos s'arriba a un lloc on vam aconseguir excavar una entrada per poder entrar, perquè l'entrada principal estava soterrada quan hi havia hagut anys enrere l'erupció volcànica que va provocar la Gildarce quan va sortir i va haver tota aquella guerra i tot això ja sabeu. Molt bé. Necessitem que ens expliquis com s'arriba a aquesta sortida i com s'arriba a la biblioteca. I d'això depèn que et quedi bé l'altra cama. Sí, us ho puc portar, cap problema. No vull que ens hi portis, vull que ens ho expliquis, en detalls. Veus, Dari, que clarament que posa una cara com de... que li supera poder fer una explicació així. Però si vols, com estàs en una situació d'avantatge, pots fer servir un moviment que és el moviment de parlamentar. Cuando tengas una ventaja sobre un personaje del director de juego, si sobre un PNJ, y lo manipules, en aquest cas teniu un avantatge claríssim que el teniu presoner, tira més carisma. La ventaja puede ser algo que quieran o necesiten, en aquest cas la seva vida, sencillament. Con un 10 o más hacen lo que les pides si antes les prometes que les darás lo que quieren de ti. Entre 7 y 9 harán lo que les pides, pero antes querrán pruebas de que cumplirás su promesa. 6 o menos pasan cosas, como siempre. Pues venga, vamos a por ello. Pues 9 menos 1, 8. O sea, quieren pruebes. Diu, sí, esclar, jo us ho podria explicar, però com sé que no em matareu? Com em podeu demostrar que em deixareu en vida? I jo us ho explico, però... Dic, escolta, som aquí 2 paladins del bé. No sé si ens has vist. Necessito que em feu una promesa pels vostres déus. No tinc cap problema per fer aquesta sé que no mentiríeu a ningú dient un fals déu, dient que adoreu a un fals déu. Per tant, em conformaré que em digueu que adoreu a un déu i que prometeu per ell que em deixareu en llibertat i en vida tal com estic ara. Si és així, us ho explicaré. Prometo per la meva senyora del coneixement i la sabidoria que no us mataré. Si m'ajudeu, evidentment. I que no em fareu cap mal. I que no us faré cap mal. I vos? Miro l'estàtua de Sigrid. Em miro amb ell. I dic... Avui és el dia de sort. I no diré més. I ho dic davant de la meva senyora aquí present. M'ho prenc com que heu fet una promesa. D'acord. No és senzill, però si voleu accedir a la biblioteca, seguint aquest passadís gran que es veu aquí, després hi ha unes escalinates que baixen i s'arriba a una sala àmplia on hi ha 6 portes. Hi ha 6 passadissos. Heu d'agafar el de l'esquerra i seguir-lo recte. Després hi ha diferents desviaments, però si seguiu sempre pel principal anireu a parar allà. No crec que...
Digues. Teniu gent apostada de vigilància? Sí, sempre hi ha mínim una o dues persones vigilant. Aquesta gent estarà avisada, evidentment. És probable. I d'aquí a la sortida que heu dit que heu excavat, com s'hi arriba? T'explica. Hem d'anar per on heu vingut vosaltres i a través de... seguint una zona que hi ha catacombes on hi ha molts nínxols, s'ha d'anar seguint un seguit que és bastant laberíntic i difícil d'explicar, però crec que me'n sortiré. Us començaré a fer una descripció de com arribar-hi. I també us fa una descripció de la zona com és, i quan us està fent la descripció de la zona de l'entrada, la reconeixeu els dos. I reconeixeu que és el lloc que vau trobar vosaltres excavat, recentment excavat per al que havíeu entrat i que se us havia derrumbat només entrar. Vale. I on el teu mestre va quedar enterrat sota les roques. No havies dit que en aquesta sala havia una escletxa ni un natural per on passar una persona? Sí, ho he dit. Vols intentar sortir per aquí? Bueno, l'escletxa és gran, no cal fer cap moviment difícil, te la mires i creus que podries passar-hi caminant sense cap esforç. Dic que aquesta sortida i l'assenyalo. Bueno, va parar al cràter del volcà. És a dir, a la banda interior de la muntanya. Correcte. Clar, no és una sortida molt viable perquè hauríem de tornar a escalar el cràter i baixar. És una de les esquerdes que s'està fent en el segell de Vítir, que s'està trencant amb el temps. Que Gilgarce està aconseguint trencar des de sota. Però nosaltres però Thordskull vol trencar aquest segell molt abans, fer-ho ja mateix per no haver d'esperar més dècades a que Gilgarce el pugui trencar per ella mateix. Crec, company Diga, que només ens queda anar cap a la banda de la biblioteca, però haurem d'anar amb molta cura. Estaran avisats i potser no ens hi convé un enfrontament directe perquè segueixen 106 persones. Tenint en compte l'Old School ese, com es diu? No sé què és, com es diu? Thordskull. Whatever. Thordskull. Let's have some care. Li dic, quants muertos vivientes ha despertat el... Bueno, jo ara, des que hem sentit un soroll molt gran, com d'un desprendiment de roques o alguna cosa així, ens ha fet pujar nosaltres tres aquí dalt i ara fa estona que no estic a baix. L'últim moment que hi vaig ser, l'últim que recordo és que hi havia dos esquelets treballant-hi. Aquests esquelets treballen per iniciativa pròpia o els hi ha de donar les ordres tota l'estona? No, els hi diu el que han de fer i ells van fent. I Albert, quantes tombes hem trobat profanades nosaltres? Entre 30 i 40 n'heu trobat de profanades. No ens preocupem per aquests éssers inferiors. Bueno, el poder de la sabidoria i la llança brillant de Sigrid ens acompanyen en aquest viatge. Això és cert. Ara ja veiem el final. Fins ara anàvem perduts en la foscor. Sí, parlant de veure, us recordo que en una de les parets hi ha 3 escletxes artificials d'1 metre d'alçada i 2 dits d'amplada, de les quals hi surt una tènue llum que no sabeu si és natural o artificial. Podem anar a posar-hi un ull? Anem a veure què és el que es veu. Molt bé. Doncs... Albert, jo em poso darrere el tio. Si vols preguntar alguna cosa més? Pregunto a l'Armar. Veus que et mira i obre els ulls com taronges i posa cara de por. I veus que li salten unes llàgrimes dels ulls. Tots aneu igual? M'estromés! Amb aquests andrajos i dagues? Bueno, Thordskull, no? Ell porta
robes una mica més noves i té uns guants molt xulos de cuir negre. I té roba que abriga més. Ho suposo. Diga, què et semblaria posar-nos per sobre la roba d'aquests dos individus? Tu encaixaries força amb el gran i jo podria encaixar també amb el petit. Potser ens donarà ni que sigui uns segons d'avantatge fins que ens reconeguin a la mitja, en aquesta mitja llum de les catacumbes. I tant. Es comença a treure la túnica per iniciativa pròpia. Té el genoll destrossat, però tot i així posa... Sense cap problema treus la túnica i... Hi ha un Speedy Fen i ala. I te l'apropa, Armar, te l'apropa tu i s'allunya del Diga, que l'últim comentari que ha fet no li ha fet cap mena de gràcia. Agafo la túnica, me la poso una mica per sobre, si porta un cordillo el que sigui, l'agafo, Sí, li agafo la daga i la porto i me la poso també en el mateix lloc on la portaven ells. És a dir, intento semblar, bueno, com a mínim de silueta, el màxim possible. Sé que porto un martell, sé que porto un escut, però m'ho poso a l'esquena. Clar, vull dir, entenc, no? Que no, però com a mínim perquè la primera impressió sigui un tio vestit de negre, que, oye, algo és algo. Tampoc no venim amb una llum brutal pel mig dels túnels. Es que generen moltes ombres, o sigui que... Sí. Si s'ha de tirar alguna cosa ja es tirarà, no pateixis. Ara de moment t'has posat la seva túnica i està clar que... Li dic ara al tio on esteu acampats o basats o on dormiu? Al costat de les excavacions d'on estem excavant hi ha dues sales i allà estem nosaltres. Vale, molt bé. Dic, doncs, perfecte. Em moc així simuladament i em poso darrere seu. No és que et mira de reull. Molt dissimuladament, aquí esteu vosaltres tres, vull dir, vosaltres tres, les dues columnes i els passadissos, els forats i les escletxes. I començo a apretar fins que es desmaiï. No cal que t'hi veus. S'acaba... Entre l'operit que està i la teva força i tot, acabes... Quan noto que la veu en 6... El deixes inconscient. Tu, Diga, tu estàs tocat? No. Bueno. No. Doncs jo sí que faré una pregària i em tiraré un curació. 4 punts de vida em van treure. Vols que intenti curar-te? Sí. Curo un 10 de 8. Molt bé. Oye. Pues ho faig, Albert. Tira. Pues això és més sabidoria, oi? Correcte, 2 daus de 6 i sumar-hi sabidoria. Pues un 9. Molt bé. 9. Tens un més 2, entenc, eh? Sí, tinc un més 2 a sabidoria. Joder, quina mala tirada, tío, és horrible esto. Què diu un 9? Un 9 diu que faré el efecto, pero que hi ha una cosa mala de la lista a escoger. Pues escull. És que no, ara no tinc la llista aquí, espera que la obro. Ara te la miro. Una d'elles era que oblidaves la plegària fins que la llegis de nou, tinguessis una estona per orar el teu Déu. L'altra era que tenies un -1, crec, a totes les següents vegades que ho llegés. Sí, fins que torni a fer la comunión o el conjuro es revocado, no puedes volver a lanzarlo. O que atraiga una atención no deseada o me pongo en riesgo. Oye, pues sí, ¿por qué no? Sí, ¿por qué no? Vale, pues aquesta última... Sí, agafo aquesta última. Vale. I aquesta li estàs fent al Diga, eh? Aquesta li estàs fent al Diga, eh? Sí, aquesta l'estic fent al Diga. Doncs, Armar, tu estàs pregant i orant a la teva senyora que curi les ferides d'en Diga i tu, Diga, estàs començant a notar com un efecte càlid que recorre el teu cos, però notes que l'Armar està com molt entusiasmat, deu estar nerviós i està cridant bastant quan ora la seva senyora.
i sents com un aleteig d'un costat de la sala i veus un ratpenat que està volant per allà, però un ratpenat gros, i quan te'l mires, l'Armar està distret, però tu te'l mires, està una mica amb aquesta sensació placentera en el teu cos, però el mires i tens una sensació estranya, perquè tens la sensació que la seva cara no és la d'una ratapinyada. Tens la sensació que la seva cara és la d'una persona. I d'una persona lletja, peluda, però té cara d'un ésser humà. I et sembla que entre els crits et sembla distingir paraules. I et sembla entendre com traïdors! Traïdors! I després d'aquests dos crits entre els seus esgarrifances veus que marxa i se'n va per una de les sales, per un dels passadissos. Per la mateixa per la que havia marxat l'home i se'n va per allà. I et quedes amb una mala sensació. I veus que l'Armar, mentre va fent les plegàries, no se n'ha donat de res, està cridant a crit que vol tranquil·lament demanar l'ajut de la seva deessa. I tu sents i sents una sensació que et recorre pel teu cos. Quina quantitat de sensació, Armar, li corre pel seu cos? Ara t'ho dic. Mira, 4 quantitats de sensacions. Vale, doncs en acabada la plegària, tu, Diga i Hir, et notes totalment recuperat de les teves ferides i del teu cansanci. Però no del mal rotllo que t'acaba d'entrar en veure aquesta ratapinyada. Tio. I la ratapinyada estava dins de la sala o hi havia entrat i havia marxat? No ho saps, l'has vist volant però no saps d'on ha sortit. Què passa? Hi havia un ratpenat gegant amb cara humana dient-nos traïdors? Tu l'has traicionat? Quan l'has vist estava a dintre la sala i no havies sentit que vingués volant de cap lloc de fora, però estaves distret també mentre la mare et feia aquestes curacions divines. No sé, tampoc no em sembla que hagi cridat més de lo normal. Estava fent uns precs, però potser aquí ressona tot més. Tio, estaves molt emocionat, No sé. No, que em trobo de puta mare, Vull dir que realment m'ha anat molt bé, això, Bueno. Però... Intentaré fer-los més suaus ara que els faig cap a mi. Molt bé. Molt bé. Tu t'has quedat una mica amb molt mal rotllo, Diga. Mentre el teu company fa les plegàries cap a ell, tu no pots evitar començar a mirar al voltant la sala en la que et trobes i començar a buscar llocs per on hagi pogut sortir el bitxarraco aquest. I tornes a veure les 3 escletxes, l'esquerda gran, el passadís per al que heu entrat vosaltres i el passadís gran per al que han marxat tant el... M'acosto una de les 3 escletxes i miro. Vale, mires... A quina escletxa mires? La de dreta, la d'esquerra o la del mig? Al mig. Començava al mig. Mires la del mig, veus que és una petita saleta, darrere de ben bé un pam d'una roca ben massissa que et separa, que fa de paret i a través de la qual tu només mires a través d'una escletxa de 2 dits d'ample, però veus que dins hi ha una saleta petita que deu fer metro i mig per metro i mig, on al mig hi ha un petit altar i a dalt de l'altar veus que hi ha algú que està il·luminat. I digue-m'ho tu mateix, Diga i Hir, quan tu, guerrer i adorador de Sigrid, mires, què és el que veus? Sobre l'altar? Sí. Veig un esquelet vestit amb uns ropatges molt rics i que està manant sang del seu coll, el qual sembla com impossible, i està gotejant amb uns xorros de color carmesí fosc i tot el terra està cobert de sang i l'esquelet està així i només li va brollant la sang seguint el ritme d'un cor que no té. Molt bé. I aquest esquelet ricament vestit té algun objecte que et cridi l'atenció? O va només amb les seves robes? Té una corona. De quin metall és la corona? D'or. Molt bé.
I és el que il·lumina la sala, aquesta corona, o hi ha alguna altra cosa que la il·lumina? Hi ha 4 antorxes de cadascuna de les cantonades, però el refugir de la No corona... veus cap porta a l'interior d'aquesta habitació. Et, et sobta molt que hi hagi aquestes torxes que aquí il·luminen, però hi són. Molt bé, doncs això és el que veus. Dani, perdó. Armar, fes les teves plegàries. 8, 9, 10. Ara sí. 10, Pues Ara sí, ara la meva deessa L'efecte- m'escolta. l'efecte complet sense restriccions. Toma ja, Notes, toma. notes la teva deessa recórrer pel teu cos i donar-te una segona vida recuperant-te de les teves ferides. Aquestes es tanquen i les forces se't recuperen. 7 punts, Doncs també Sí. et trobes fantàsticament. Molt bé. Aquest cop he intentat baixar la veu. Se m'ha sentit massa? No, però jo estic hipnotitzat amb el brollar de sang etern que va sorgint de l'esquelet i dic, no. I li faig així en el armar. Mentre miro per l'escletxa. No veo. Què hi? Armar, mires i veus això que ens acaba d'escriure en Digahir i et quedes altament sobtat i meravellat per aquesta escena. Marxem d'aquí. Marxem d'aquí. Ja reconec això. Miro l'escletxa a l'esquerra, es veu el mateix? No, hi ha una altra sala de dimensions semblants i amb un altre altar. Què és el que hi veus? T'està agradant això, Veig un llibre obert. Molt bé. Com és aquest llibre? És gran? És petit? És un llibre gran, és com un portàtil. I és totxo. Està tamany portàtil. Molt bé. I a dins Ja està. aquest llibre obert hi veus lletres, hi veus dibuixos, hi veus runes, què és el que hi veus? Es veu unes lletres que posen vida i milagros de Santa Sigrid. Se t'obren els ulls com a taronges i creus que aquest llibre no pot caure per res del món a les mans d'aquesta gent. Dic, no pot caure per res del món en mans d'aquesta gent. Dic, és el còdice sagrat de la Santa Sigrid. Dic, ho veus? I mires dins i què és el que il·lumina la sala? És el llibre? Hi ha torxes com a l'altre? Perquè no hi ha cap porta, tampoc hi veus cap porta visible. Hi veig una porta. No hi veus cap porta. Veig una excavadora per fer un dron. No, què il·lumina la sala? Il·lumina la sala el llibre que emet la seva llum pura i brillant. Si més no, per tu l'il·lumina. Molt bé. Doncs això és el que veus a l'escletxa de l'esquerra. Dic, Armar, mira l'última. Haig de mirar l'última. A veure. Un bitxo que t'ataca així. Armar, mires cap a dins i entre una escletxa de 2 dits d'amplada veus una sala petita de 1,5 m per 1,5 m, tota de pedra, sense cap altra obertura i il·luminada, i on al mig hi ha un petit altar i a sobre, què és el que hi veus a sobre? Un altre llibre. I Un llibre gran d'aquests així com de portàtil. Portàtil. Tamaño portàtil. Tamaño portàtil. També col·locat a sobre de l'altar. Molt bé. On es llegeixen unes lletres amb el nom de Vítir, crec que és. Ah, Però no es veu gaire bé, perquè aquí la llum no és tan forta com a les altres sales. molt bé. O sigui, és un llibre de Vítir, però no acabes de distingir què hi posa ni què és. Exacte. Sé perquè hi ha un parell de llocs a les pàgines on apareix el seu símbol sagrat del martell,
però no soc capaç de distingir el tipus d'escrit. Segurament deu ser alguna cosa críptica. Deu estar codificat. Molt bé. Tu havies sentit a parlar d'un llibre anomenat Les virtudes hibrítiques. Possiblement sigui aquest. Podria ser. Si l'altre és un Vide Milagros de Santa Sigrid, aquest podria ser tranquil·lament un escrit sobre les virtuts, evidentment. No veieu cap accés a simple vista en aquestes sales. Bueno, em sembla normal. Crec que sé de què es tracta, això. I jo deixaria força estar. Jo miro la paret i busco a veure si hi ha algun tipus de mecanisme o algun tipus de cosa que pugui ser com una espècie de pany de porta. Vale. El Diga comença a mirar les parets, comença a picar, posa l'orella a les parets, a ficar les ungles entre les esquerdes i, bueno, bàsicament tira un discernir la realitat per veure si troba coses que li semblin fora de lo comú aquí que li permetin trobar alguna pista sobre quelcom. 2 daus de 6 més sabidoria. Un 8. Vale, doncs de la llista que et llegiré ara pots escollir fer-me una pregunta. Vale? ¿Qué ha pasado recientemente aquí? Es una opción. La otra es ¿qué está a punto de pasar? Una otra es ¿qué debería estar buscando? Una otra es ¿qué hay aquí que sea útil o valioso para mí? Una otra es ¿quién manda aquí realmente? Y la última que podrías ver es ¿qué hay aquí que no es lo que parece? ¿Vols que te la repeteixi? No, ¿qué hay aquí que no es lo que me parece? Vale, ¿Qué hay en esta pared que no es lo que parece? comences a mirar, picar, donar patades, rascar amb una daga, comences a anar resseguint sorolls i tipus de roca i arriba un moment que te n'adones que l'estàtua de la teva estimada Santa Sigrid no és només una columna, no és només una estàtua, sinó que hi trobes una escletxa al darrere i te n'adones que és una porta. És una escletxa d'1 mil·límetre, però tens la sensació que si trobessis el mecanisme que l'obre o poguessis fer palanca amb aquesta escletxa, creus que podries arribar a obrir-la. Sentiu, mentre trobes aquesta escletxa, sentiu un crit a la llunyania entre els túnels que ressona. Ah! Un crit clarament de noia o de senyora i és un crit de dolor, d'agonia o de por. No és un crit de plaer. I ressona pels túnels. Crec que estem perdent molt de temps aquí. Recorda que ens ha fugit un. Hem de tornar aquí. La meva patrona m'ha indicat que darrere seu hi ha un camí per trobar coses. Si vols podem intentar obrir, però jo no tocaria el que hi ha a aquesta sala. Home, la vida de Milagros Santa Sigrid m'aniria molt bé, perquè així com em sabria Sí, però tinc la sensació de que aquests 2 llibres estan col·locats aquí per contenir aquesta cosa que està aquí al mig. podria ser. Com si fossin 2 relíquies. I tenint en compte que tot aquest monestir, pel que ens estaven dient aquesta gent, podria ser algun tipus de trampa o de pany per contenir a la deessa de les cendres, potser aquest bitxo que està aquí ficat sigui algun tipus de rei sacerdot seu que no ens agradi gaire que estigui per aquí fent voltes. A vegades Però entenc, jo sóc la primera persona que entenc que vulgui recuperar aquestes relíquies sagrades. I, de fet, et diria que un cop haguem aconseguit que aquest Grace Henford no alliberi la seva deessa d'aquí dintre, potser valdria la pena tornar aquí a mirar-ho. Estic d'acord. Anem a rescatar la Juanita, que la seva puresa i virtut
ens indiqui el camí. Bueno, i la de Santa Sigrid. Li faig així el cul a l'estàtua. Anem. Bueno, el cul està al darrere, li pots fer a la carrera, al costat. Sí, sí. Molt bé, cap on aneu, doncs? Jo em disfresso ràpidament amb el disfress del gordo. Molt bé. Bueno, amb la La disfressa del gordo, veus que tota la part del coll està plena de sang, Li has traspassat el coll amb la llança, Tot això... Ho tapo amb la Deonsis, Sí. amb la capa punyosa. Està bé, està. De totes maneres, la teva cara no és la seva, vull dir que... En plan folar, com un folar. Així, ja està. Bueno, i té caputxa, és una túnica amb caputxa, Perfecte. Però tot això d'aquí està superple mullat de sang, naturalment. Bueno, però negre i sang potser no et veu massa. L'oscuritat. I avancem, Albert. Molt bé, a la que comenceu a avançar, clarament els dos sentiu passes que ressonen pels passadissos. Quan comenceu a avançar, comenceu a sentir passes que ressonen pels passadissos a la llunyania. Busco una entrada, busco alguna sala del costat, algun lloc on em pugui ficar mentre li faig senyes al diga. En plan, mira a veure si ens hi podem amagar al costat, perquè potser a la foscor... Sí, no, llocs més endavant veus que hi ha ramificacions en el mateix passadís gran i creus que és fàcil amagar-se. De totes maneres, les passes que sentiu no les sentiu aquí prop, les sentiu ressonar pel davant vostre, però no sabríeu dir la distància. Segurament bastanta distància. Bueno. Volem avançar fins que les sentim més a prop? Sí. Doncs fem això. Vale, aneu avançant, passeu aquest passadís ample i arribeu a una sala una mica més àmplia que el passadís, com us havia dit el noi que heu interrogat, el Barde, i arribeu allà que veieu unes escales que baixen, que és el que us havia dit, que baixaven a mà esquerra i que anaven cap a baix. Continueu sentint les passes i diríeu que no són d'una persona, sinó que són de més d'una persona. I també diríeu ara que no us dona la sensació que estiguin caminant, sinó que us dona la sensació que estan corrents. I encara les sentiu lluny, però no tant. En aquesta sala hi ha... Què tan ample és el passadís? El que heu passat abans és un passadís molt més ample que els que havíeu estat fins ara. És un passadís de ben bé 2 metres d'ample per 3 metres d'alçada, és molt gran. I veieu que en el passadís no, però a la sala on sou ara hi ha restes del que en algun temps hauria d'haver estat algun tipus de moble de fusta, però està totalment podrit, carcomit i ja no se sap si abans havia estat un armari, un banc o què, perquè està quasi desfet i està pel terra. Diga, creus que seria bo amagar-nos per aquí, deixar que passin tots aquests i llavors tirar cap a baix? Perquè així, com a mínim, quan arribem a la sala al final, tots aquests no hi seran. En comptes d'enfrontar-nos, Saps? Deixar-los passar, que vagin a veure tot el que ha passat a l'altra sala i nosaltres aprofitar per tirar cap a baix. Hi ha algun lloc que ens podem amagar? Sí, en aquesta sala que esteu ara surten 6 passadissos. I només un d'ells són unes escales que baixen. M'entens? Perquè potser arribem al final i només està el Frungle. El Zulmangrul. Uy, me suena ese nombre. No sé, mira, me ha venido. Sí, potser té sentit que els deixem passar. Ho dic perquè aquí és... Perquè estava pensant si els podem pillar, per exemple, a les escales en posició avantatjosa o en un túnel estret. No s'ha acabat el Barça, Sí, no s'ha acabat el Barça, No, Hola. a mí sí. Para ti sí. Buenas. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo va el Barça? Mal, ¿no? Muy bien, en su estilo. Riendo, pues ya está. Yo no lo quiero ni ver. Mira, solo te digo esto. Que No, yo ya no veo más. Este año ya no veo más, ya está. Ya lo he decidido. Sí, va mal para los nervios y para el estrés. No me sienta bien. Me voy a luchar que me va mejor. Seguro. Salud, chao. Cierra aquí si quieres, No, me va a luchar. Però em sembla bé, Ens apaguem en un passadís lateral Molt bé. i quan passin... Us amagueu
us amagueu i deixeu que passin les persones, no? Entenc? Aquesta és la vostra Sí, intenció. intentem amagar-nos com per veure qui està passant. Però I quants que són? estigui d'esquenes per comptar. Volem comptar. Jo com a mínim vull comptar quanta gent passa. Vale, els voleu veure, eh? Molt bé, doncs us amagueu en un dels passadissos d'aquesta sala i deixeu i espereu i noteu com les passes s'apropen i com ressonen pels passadissos i arriba un moment que noteu les passes que pugen les escales. I traieu l'ull per un costat i mireu. Això és desafiar el peligro. Com us esteu amagant, us faré tirar amb destresa. No voleu fer cap soroll i voleu quedar-vos ben amagat. Una cosa, Digues. abans de que si passa qualsevol cosa. Tato, vols que estiguem amagats al mateix passadís o que estiguem amagats a passadissos diferents per si ens descobreixen a un que l'altre tingui esquena? Sembla molt lògic. Vale, esteu amagats a passadissos diferents. Molt bé, us dono un +1 per la situació. Guai. I això es tirava amb... No sé 2 què, daus de 6 més destresa +1. 9. Uah. 6 i 0. Sí, 6. 6, eh? Sí, jo la cago. Sí, a mi... Vale. Esteu amagats en els passadissos, sentiu unes passes de persones que pugen i les persones pugen, noteu les seves respiracions, estan cansades, compteu que són les passes de 3 o 4 persones, però tu, Armar, no estàs segur si són 3 o 4 i treus el cap, t'agafes així del costat i treus el cap, els vols comptar i els vols veure les seves mides i vols veure les seves vestimentes, et pot la curiositat i et recolzes estant en una pedra i notes que la pedra no aguanta el teu pes i notes que tu i la pedra sortiu cap a fora i fas un traspeu i et quedes al mig de la sala. I veus que un d'ells es gira mentre els altres segueixen corrents i se't queda mirant durant uns instants. És un... I són quants? Ara sí que els veig bé. Són 3, veus que són 3. Veus que el que anava primer és el que ja havies vist que havia fugit, el que tenia la barba amb canes, i veus que darrere d'ell venen 2 persones més. Una, veus que és una persona que és la que t'està mirant, que és una persona alta, prima, però notes que sota la túnica té unes esquenes amples, i la última que va al darrere, veus que no porta roba, veus que és una persona que va despullada, veus que la seva carn és diferent a la d'una persona normal, ja que està com cremant-se, carbonitzada, veus que té com petites flames i veus que del seu cap no hi ha ni un cabell, de cap part del seu cos, de fet no veus cap cabell, i veus que la il·luminació que porten no és de cap torxa, sinó que és ell mateix que il·lumina, amb el foc que li surt del cap, de les extremitats i sobretot del tronc, ell il·lumina el camí. Va l'últim, però fa prou llum per il·luminar-los. Veus que aquest que para et mira i després d'una dècima de segon de quedar-se sorprès, aixeca el braç i fa aquí! Aquí, són aquí! I veus que els altres 2 paren i es giren. I tu estàs al mig de la sala amb un mampuesto a la mà intentant que no caigui a terra per no fer soroll i adonant-te que és igual ja si fa soroll o no. Què fas? Agafo la pedra amb la mà. Mentre... ¿Qué te pasa? Dios, me cago en todo, marcó el Girona. Otro. Pues agafo la pedra amb la mà i trec el martell i dic, si no voleu morir sepultats, aneu a rescatar els vostres companys que encara estan vius. I començo mentre apropo el martell a la pedra.
Com a Vale. mínim estaran 100% pendents de mi. Vale, com no tens res aparent, com no tens cap poder sobre ells, no pots tirar un parlamentar, que seria qualsevol tirada social que es pot fer. En aquest joc has de tenir algun tipus d'avantatge sobre ells. Sí, Si no, no pots tirar-la. Si tinguessin algun coneixement de que haguessin de tema molt sobre tu perquè et coneixessin d'abans, potser podries fer servir això amb algun negatiu, potser, però no és el cas ni tan sols d'això. Així que... Bueno, el que sí faré amb això és tirar un dels meus moviments, que és expulsar Muerto Viviente. Sé que aquest bitxo potser no és un Puerto Viviente, però bueno, farà que el meu penjoll s'il·lumini, saps? És a dir, que li donarà una mica més d'empaque. Jo Molt sé. bé, molt bé, Potser sí que és un Muerto Viviente, no lo sé. M'imagino que és com l'altre bitxo, molt bé. però bueno. Doncs mentre estàs canviant una mica de tàctica... Hòstia, que he fet un dibuix aquí. Jo estic fent un dibuix. Molt bé. Ah. No, va dir, aquí tinc una intel·ligència artificial que treballa per mi. El de l'escana es diu ataca! Bitxo, ataca! Li diu bitxo. I veieu que a l'home que està que en lloc de conques d'ulls té com focs interns, es gira cap a vosaltres i després de fer un crit veieu que van corrents cap a tu, Arnar, i veus que ve amb les mans obertes, estirant-les cap a tu amb intenció... Sí, espera, tranquil. Ve amb intencions d'agafar-te la cara i el cap amb les dues mans. I ve cridant amb la boca oberta cap a tu. Si és un Muerto Viviente, potser se'n va, eh? O sigui, si es tiene algo de Muerto Viviente, potser se me'n va. Posa No uns tokens. No, res de tokens. Armar, tira el teu... ¿Sabes? O sea, esto nunca se sabe, eh? Mira, toma ja, un 12. Què fa aquesta plegària? Si tiro més de 7, mantinga els muertos vivientes fora de la meva àrea. Sí? Però si tiro 10 o més, també els atordeixo o faig fugir, ¿vale? Si no tienen mente, és a dir, si són controlados, entenc. Si són muertos vivientes con personalitat, pues no. Però no sé això què serà, no tengo ni idea. Vale. Però bueno. Diga, tu estàs allà dubtant si sortir o no sortir per aprofitar algun... Vale, estàs sortint, disposat a defensar el teu company, quan veus que aquest ésser que anava corrents cap a ell frena de cop, fa un xiscle, es posa les mans al cap i comença a tirar enrere. Jo puc fer 2 atacs? No. Si els pillo per sorpresa... Tu pots fer el que vulguis. Què vols fer? Jo vull... Descriu. Jo estic just a l'altra banda de l'habitació, és a dir, que tinc els 2 tios d'esquena i el bitxo que també va d'esquena. Jo vull anar amb l'escut i la llança, fer una tombarella i tal com aixequi, pegar-li a les cames d'un perquè caigui a terra i continuar el moviment i clavar-li en el costat de l'altre. Vale, resoldrem primer la primera de les coses que estàs fent. Primer, si no vol, per poder fer tot això que vols fer sense ser descobert, et faré tirar un desafiar el peligro amb destresa per no fer soroll ni cap moviment que et delati. Et dono, per tota la situació, et dono un +2, no un +1, vale? Però et faré tirar. Tira. Un 10. Perfecte, doncs tu t'apropes, no, cap de les criatures que hi ha aquí et detecta, ni tan sols l'Arnar, perquè està tothom mirant el bitxo que està en flames cridant i dels crits que fa se li cau mig tros de galta a terra i estan tothom mirant-lo a ell, l'Arnar sorprès perquè és una situació que sorprèn a qualsevol, per molt clergue que siguis, i els altres 2 companys d'aquesta criatura sorpresos perquè han vist que deixava de fer servir d'obeir les seves ordres i parava a mitja cursa. I tu aprofites aquest moment per saltar pel darrere, fer una tombarella i fer el teu atac. Tira el teu atac, que és un saja i raja com Déu mana. Venga, dale. +1, +3, +8. 8.
8. Haces tu daño al enemigo y el enemigo hace un ataque contra ti o el que jo decideixi que passi. Tira el teu mal. Vale. El mal de l'Aliança Santa Sigrid és 2 daus i 6 més sabidoria o això era No, el dau de l'arma és un... Si la llança és més 1, però el mal el fa la teva professió. Tu fas un dau de 10. Un dau de Per ser 10 guerrer. més la força. Exacte. Doncs és un 10 més 2. Bueno, m'ha tirat els 2 daus, però em quedo el primer, Vale. 12. Ok. He sentit un 1 al 10. Sempre Sí, el fem, maestrat. Sí. Ha marcat un Sergio aquí. Sí, està bé. Què era el que feies? Què era el que feies? Feia això, la idea era o sigui, tirar per fer un atac, però fer l'atac primer tirar amb un i després a l'altre, o si vols, faig a tombar i em poso entre els dos, amb un l'ataco i amb la part de darrere de llança li pico a les cames perquè l'altre caigui a terra també. Vale, l'atac el primer el fas, però reps mal també. Cap dels dos t'havia vist, així que no et fan un atac. El que passa que a l'atacar-li les cames tens la mala fortuna que quan cau cap enrere el seu colze se li clava amb tot el seu pes i de la seva caiguda amb l'inèrcia a les teves costelles. I això et provoca un dau de 4. Benevolents. Joder, el colze asesino, tio. Bueno, la inèrcia de tot el moviment és ràpida i succeeix amb tal velocitat que fa que hi hagi molta força i el xoc dels dos cossos en moviment fa mal. Però bueno, res a veure amb el mal que li has fet a ell, que ha fotut un crit molt gran i està pel terra retorçant-se de dolor i no farà res perquè s'està retorçant. Fet això, veus que l'altre gira, però tens temps de fer l'atac abans que pugui fer res, perquè has aparegut a les seves esquenes com un ninja. Pues, això és el que està a terra, Ara fas l'atac al següent, a l'altre. Vale. Com el fas l'atac a l'altre? Pues, clar, m'ha donat les costelles, però aconsegueixo fer un flip i posar-me de peu. I li fotré, apuntaré amb el filo de llança, faré així com clavar-li aquí a la cara i tiro un 10. I tires un 10, doncs amb un 10 pots escollir que no et faci mal, que no rebre cap mal, o fer-li un 10 de 6 extra de mal, però a canvi rebre tu mal també. Que no em faci mal. D'acord, doncs tira el mal. És la llança, no fa un efecto... No fa un efecto... Vale. Et sembla que potser podria fer alguna cosa, perquè tu li notes unes vibracions molt fortes, però no sembla que estigui actuant massa fora del comú. Més que aquest més 1 al mal que fa, no sembla que estigui fent res addicional. Però l'última vegada ho va fer, Vull dir, t'ho dic per... No, l'última vegada el que va fer va ser l'escut. Que va esperar amb l'escut. Saps? No, la llança també. Jo no recordo. No, bueno. Segur. Vale. Pues són 10 punts, Albert. I fas 10 punts. Vale. I fots un tall al mig de la cara i el tio es posa a cridar de dolor i els tens els dos cridant de dolor al terra i te n'adones quan els mires que aquests dos éssers no són guerrers. Tu, aquestes dues ferides que els has fet són molt fortes, però saps que algú com tu mai es quedaria pel terra cridant, sinó que es posaria dret i continuaria lluitant o es defensaria d'alguna manera. És que aquesta gent ni tan sols està agafant les armes que tenen, sinó que s'estan revolcant de dolor pel terra i estan demanant pietat com l'altre. Dic, calleu, desgraciats! Veus que estan sangrant un per la cara i l'altre... Per quina zona de les cames l'havies atacat, a l'altre? Aquí a la cuixa. A la cuixa. Veus que la femoral està traient sang allà a punta pala i veus que està tancant el terra de sang i veus que està plorant veient com la seva vida se li va. Mentre que el de la cara notes que li has tret un ull
li has trencat la mandíbula i ja està, ja que no s'entera de res. Vull dir, li has tret 10 punts de vida a la cara. Vull dir, la meitat de la gent està morta en aquestes alçades amb una ferida així. Jo mantinc el martell en l'aire perquè es vegi bé el símbol davant del bitxo aquest. El bitxo ha començat a tirar enrere fins al punt que et fa una última mirada i es gira i se'n va corrent les escales avall. Cridant xiscles, aguts, Ara se'ns ha acabat Això és el que havíem vist. Com? Eren dos i el bitxo, Albert, això és el que havíem vist. Correcte. Pues ara se'ns ha acabat el subterfugi. Em temo. Pues A la que vegi tornar aquest bitxo, anem darrere el bitxo, no? doncs anem darrere el bitxo, però abans li faig una mirada cap als dos del terra. Els puc deixar inconscient amb... Veus que s'estan mig posant drets per arrossegant-se i aixecant-se clarament per fugir de vosaltres mentre xerreu. Intentar-ho, si més o menys. Es veieu molt malferits els dos. Potser és hora de que tinguin el coneixement del que hi ha al més enllà. M'acosto i el remato. Com els remates? Sigues una mica descriptiu, imagina que és una pel·lícula, això. Com ho fas? No, però no embrutaré les armes de la Santa Sigrid en aquesta tasca tan bruta. Trauré la daga, i aniré amunt i li tallo el Deonces mentre s'està incorporant i a l'altre... L'altre, quan ho veu, s'incorpora com pot amb la seva cama totalment sagnant i comença a córrer ranquejant de mala manera i mig caient-se. Cridant més del que ja cridava. L'agafa sense problemes, sí. Has de córrer una miqueta, has de fer 6 passes, però l'atrapes fàcilment. Jo ens el poso contra la paret i mirant-li els ulls li fa... I fa, oh, no! I es queda... Mentre la seva sang et va esquitxant tota la cara i et va pringant encara més la roba de la que ja estava amb sang d'aquesta gent. I em guardo la daga i agafo la llança i l'escut i vinga. No es vamos al capítol. Ara sí, escales cap avall, seguint la llum antinatural del bitxo aquest que fuig escales cap a baix. Així sabrem cap on anar. Molt bé, doncs aneu cap a baix seguint el bitxo i avançant. Com avanceu? Com ho feu? Veieu que aquest bitxo es fica per passadissos grans que cada cop semblen, més que catacombes plenes de nínxols, sembla una zona habitada d'un lloc on temps enrere hauria d'haver viscut gent, perquè això semblen ja passadissos amb sales que donen habitacions que ja no podeu distingir de què són, però sí que aneu veient habitacions una mica més decents que no pas passadissos fets de forma natural dins de la muntanya o fets o provocats per deslliçaments de lava, sinó que veieu clarament que és una zona més habitable, més còmoda, més agradable per ser-hi. Jo vaig amb l'escut per davant i llança en mà i perseguint la llum del bitxo. Sí, jo igual, ara ja m'he tret l'escut i porto el martell al davant amb el símbol. El bitxo, a la que arriba a certa distància, veieu que va frenant i es para i ja no crida i es gira, però al veure't el teu símbol, l'Arnar, torna a crispar-se i a continuar corrents. I will follow him. Sí. Doncs va cridant. Quan us aneu apropant sentiu ferro que pica i rasca contra la pedra i a lo lluny, però cada cop aneu sentint més a prop. També aneu sentint una olor profunda, forta, a pixats i a excrements. Sentiu una olor que no havíeu sentit fins ara, que és olor a ésser humà, però ésser humà
ranci, una pudor rància a desfetes. I també sentiu el plor d'un infant. Oh, No un plor fort, intens, però és un sollozo d'un soroll d'algun nen que deu portar hores o més temps fins i tot plorant i ja no li queda energia per plorar fort. I estem en un túnel, encara. Sí, no, ja més que un túnel diries que és un passadís. doneu-me un segon, que guardo això a la nevera. Que Ok. si no... Ai, Tia, 2-4 al Barça, Acabat ja? Sí. Que malament. Bueno, Sí. i que bé el Girona, que va líder. Ja, bueno, mira, Sí, sí, lo que... Sí, bueno, és lo que hay. és el que hi ha, és el que hi ha. El Xavi ens havia il·lusionat a tots molt, però cada cop es desinfla una mica el globus, una mica més. Sí, sí. O aquesta lliga la guanya el Girona o és pel Madrid, eh? Sí. Bueno, no ho sé, perquè al final el Barça ara està... Bueno, Sí, però si jugant bé no aconsegueix guanyar sempre, vull dir, o quasi sempre, vull dir, el una José cosa... està ara dient 2-4, madre mía. Bueno, deixem el tema que... Sí, sí, sí. que és... el Vale. Barça està quart ara mateix, I l'Atlètic té un partit menys, és a dir, que Ja, té mala pinta. Va, Bueno, jo crec que si entrem en aquesta cova ens queden 4 tios, no? Quedaven 6 amb ell, per tant quedaven 5, n'hem matat a 2 més, o sigui, en queden 3. 3 Queden més tres. el Zulmangrul. O sigui que... bueno. Bueno, Lo d'aquesta cova, aquí sí que ens ho veurem. Si estan per aquí... amb la guia de la Santa Sigrid aconseguirem batre aquests No ho dubto. No ho dubto. Aquests malvats. Jo vaig cap endavant, Jo vaig Aneu directe seguint. cargando, Vull dir... Sí, el bitxo va davant vostre, va fent els seus gemecs, els seus crits, i arriba un moment que sentiu veus davant vostre, sentiu converses, sentiu veus d'alarma, ho noteu clarament, i sentiu passes, i heu deixat de sentir els metalls que piquen i rasquen la pedra. Vale. A quina distància calculem, més o menys? Hi ha aquestes veus? A prop, ja no creus que estiguin a més de 100 metres de vosaltres. Vale. Pues De fet, al final del passadís que acabeu de girar ara, veieu que hi ha una sala més àmplia i veieu que aquella sala està il·luminada. Vale. I distingiu moviment a dins. El passadís aquest, què tan ample és? 2 metres. 2 metres. És un senyor passadís. Bueno. Sí, però tu vas amb llança i escut. Vull dir que no podem estar tots dos aquí pegándonos lau a lau. Home, Bueno, No ho sé. sí, poden arribar a venir d'un amb un, això sí, clar, no ho sé. per això. No, anem... Però jo freno. Si et I quedes, vaig si et caminant. quedes, si et quedes bloquejant el passadís, tu decideix què prefereixes, tenir un +1 o fer un +10 de 4 al mal. Sentiu del fons del passadís. Qui sou? Què voleu? Què heu vingut a fer aquí? El coneixement i la llum. Li faig així en el armar, que vagi parlant, li faig així, i jo començo a acostar-me mentre ella es queda a 50 metres, i jo començo a arrastrar-me, no arrastrar-me, però anar en cuclilles i avançant a obscuritat. Molt bé, Armar, què dius?
Jo camino molt a poc per donar-li més temps i perquè la meva veu se senti una miqueta més lluny d'on estigui ell i parlo amb veu més potent dient som la venjança i el coneixement que venim a treure els heretges d'aquestes catacombes. Som aquells que hem devorat i begut la sang dels vostres companys i som aquells que degollarem i veurem la sang vostra si no marxeu d'aquest en aquests moments. Som els que fem fugir els servidors del foc i la cendra. Se sent silenci a l'altre costat. Podeu marxar ara o podeu caure sota el coneixement. Vale. Veieu que mentre l'Armar va parlant, la criatura de foc arriba al final i veieu que il·lumina la sala i veieu que hi ha unes quantes figures allà i veieu que la primera que hi ha davant de tot és una persona que va amb una túnica negra que porta un bastó molt, molt alt, deu fer 2 metres el bastó i que està encaputxada. És una persona alta i veieu que té una barba llarga, negra, i que us està mirant des de la distància. Diu, bueno, ja has acabat? Veig que sou només 2. Deveu ser persones molt poderoses si us creieu que venint aquí aconseguireu parar el que hem vingut a fer. Però res del que intenteu servirà. La meuca I sentiu de la teva senyora. Acabeu amb aquests desgraciats que han vingut aquí a fer-nos perdre el temps. I veieu que darrere d'ell, totes coses il·luminades, se li apropen i li passen pel costat. I veieu 4 éssers semblants al que havien marxat. 2 d'ells són pur os, purs esquelets, sense cap rastre de carn, esquelets negres que venen a poc cap a vosaltres, quasi arrossegant els peus. Un d'ells té mig crani només i veieu que del crani li surten unes flames i dels ulls també, però semblen ascues mig apagades. En canvi, els altres 2 s'assemblen més a aquell que acabeu de veure ara. Veieu que no són esquelets, sinó que són com zombis carbonitzats que no tenen cap mena de pèl, però sí que conserven molta carn encara i que la seva flama és molt més viva i més gran i que il·luminen molt més. I aquests 2, en lloc d'anar arrossegant els peus i movent-se a poc, venen corrents cap a vosaltres. Un d'ells porta una pala i l'altre porta un pic. I venen corrents cap a vosaltres, passadís cap a vosaltres. Diga, tu els tens molt més a prop, deus haver avançat la meitat del camí i veus que, tot i que anaves amagat, la llum que provoquen ells en el passadís no deixa lloc a les ombres ni a res, i que venen corrents i veus que o et fiques en una habitació cap a dins i deixes que passin o serà molt difícil que no et vegin perquè el passadís és recte. Què fas? Hi ha alguna porta que em puc amagar? Sí, Sí, però no saps quin tipus de visió tenen, però els tens davant. Vull dir que si t'amagues a una porta, tu ets conscient que et veuran com et fiques en ella. Un d'ells veus que ve cap a tu amb el pic en l'aire i l'altre ve amb la pala així de costat. I venen molt corrents. I darrere venen els altres esquelets, però a certa distància. Vale. Jo em posaré en un lateral, vale? I em quedaré al llindar de la porta del lateral i lluitaré des d'allà. I li demano i tanco els ulls per un instant i prego a la meva patrona que m'il·lumini i que guiï la punta de la llança directa cap al cor d'aquestes criatures infernals de cendra i que els seus rajos vengadors caiguin sobre els seus caps. Molt bé. Veus, tu, Armar, que el del pic es fica cap a l'obertura on s'ha ficat el teu company cridant i atacant amb el pic directament, mentre que el de la pala, la seva intenció és passar de llarg i atacar-te a tu, bé corrents cap a tu, tot i que encara li queda bastanta distància. I al darrere d'ells 2 veus els esquelets que corren i encara darrere dels esquelets veus que caminant amb pas ferm però
però també guardant les distàncies. Veus que l'home aquest de la caputxa us apunta amb el bastó i sents que va dient unes paraules que no arribes a entendre perquè la distància i tota l'escena que tens davant d'ell no et permet sentir-les, però notes... Jo la meva intenció, al posar-me al llindar, era que l'escala fos davant meu i bloquegéssim el passadís. No ho he dit clarament, però que ens poséssim a lluitar i que la lluita fes que l'altre no pogués passar. Però bueno, això era la meva idea. Però és un passadís de 2 metres, no és de... No és un passadís de 60 centímetres, vull dir que és... Mira, si en lloc de treure un 10 em treus un 12, t'ho concedeixo, però és difícil, És que tu ficant-te dintre d'una obertura, des de dintre, amb la lluita contra un, puguis evitar que l'altre pugui passar. Vale, bueno. Si treus un 12 ho aconseguiràs. Vale. Jo m'aproparé cap on està el Diga mentre torno a invocar el poder de la meva deessa a través del martell, del símbol del martell. Molt bé, doncs... I aixeco una mica l'escut per si hi ha alguna cosa que surt disparada del bastó de l'altre. Bueno, tu veus que si en cas que l'altre vagi a passar, aquest de la pala ve corrents cap a tu i ve amb intenció de fer el que li permeti la diagonal del passadís per emportar-se per fotre't un palasso en tot el cap, Perquè tu no és una maza a 2 mans, però un palazo en tot el cap. Però és un palasso. Si no tens casco, pots rebentar l'escut igualment. O Molt sigui, bé, jo robando i con començarem pel Diga, que li passa més a prop d'ell abans. Per tant, vinga, Diga, fes un... Per lo que tu has dit, estàs fent un moviment, estàs activant el moviment de Raja i Saja, i si treus un 10 li faràs mal al que tens al davant, si treus un 12 aconseguiràs, a més, bloquejar el pas a l'altre. D'acord? Molt bé. Doncs tira. És un 9. Doncs amb un 9 fas mal i reps mal, però no impedeixes el pas de l'altre en cap circumstància. Vale. Pues això és... Pensa Albert que amb l'ahuyentar muertos ahuyento a todos los muertos, Molt bé. Con un 7 más, ningún muerto viviente podrá ponerse a tu alcance mientras continúes rezando y blandiendo el símbolo. Tots els esquelets que et sentin, els muertos que et sentin, entenc, o els que et vegin. Per això jo m'apropava cap al Tato, perquè estigui dintre del meu radi. I tu has fet 7, m'has dit, Tato, 6? 6. Molt bé, doncs... Et fa un atac, Tato, que et fan 4 més. Veus que l'esquelet... Espera, Albert, perdona. Abans el cop de colze m'havia fet 3 punts de vida, sí. Però l'armadura tinc 2 i l'escut em dona 2. O sigui, això és un 0. Vale. Perquè l'escut és +1, volem dir que és un +1 normal, +1 perquè és de la Sigrid, no? No, l'escut et dona un +1 quan fas un defender. Vale? El percent de la Sigrid et dona un +1 per ser un defender. Però qualsevol escut et dona un +1 d'armadura. Vale? Aquest escut no et dona un +1 d'armadura extra. Quan facis un defender, a la tirada tindràs un +1. Vale? O sigui, dels 4 em treu un punt. Correcte. Sí? Vale. Molt bé, Dani, doncs fes la teva plegària. Pues res, no surt res. Ah, no, sí, 4, 5, 6. Res, no repel·leixo res. No, sí que passa alguna cosa. És un movimiento, no diu res aquí. No, però jo ja ho sé el que passa. Cada cop que treus 6 o menys s'activen coses. Sempre, qualsevol tirada? Qualsevol tirada. I llavors jo puc fer el que vulgui dins d'una sèrie de paràmetres que estan establerts. Però és diferent activar... Bueno, és igual, jo us ho explicaré després. Bueno, sí, passen coses, digues què passen. Tu veus que tots els esquelets, els 4 que tens a la vista,
veus que quan senten les teves oracions, veus que aixequen el cap i et miren a tu, inclús el que està lluitant amb el Diga, i comencen a córrer tots quatre cap a tu i a cridar i notes que les que tenen encara músculs notes unes faccions inclús d'odi revulsiu i gegantí cap a la teva persona. I el que tens davant teu fot un crit gegant i et fot un palasso. Ja m'ho esperava el palasso. Si no sortia... I aquest és dels que té carn. Dani, et fot un palasso que et toca aquí al costat entre el coll i l'ombro, notes que et trenca la clavícula. Què tens d'armadura tu? 2. Doncs et fa 8 punts de vida. Joder. Notes que et trenca la clavícula i notes inclús que et fa sang del coll que t'esquitxa la cara. I crida i notes que està amb moltes ganes de seguir-te fent mal i se't tira la pala i te't salta a abraçar-te per mossegar-te la cara. Diga, tu veus que l'ésser amb el que estaves lluitant s'ha girat de cop i passa de tu com si no existissis i se'n va corrents cap a direcció al teu company. Com? Ataque d'oportunitat. Vale, com el fas? Veus que pel seu costat passen dos calaveres corrents, dos esquelets corrents, anant cap al teu company també, per darrere seu. Brocheta, 1, 2, 3. Total. No, faré algo millor. Intento ficar el pal de la llança entre les cames perquè tropessi i amb una mica de sort els altres es trobin un Deonsis i això els freni una mica. Com no et mira, tu, si treus un 7 o més, el teu tropeçarà. Però perquè tropessi algú altre has de treure un 10. Vale? I si vols que tropessi el tercer, doncs un 12 te faré tirar. Vale, doncs vinga. A veure, això és un... No estem de sort. No, Fem gafe total. És un 6, sí. Això? La llança és més 1, no? Sí, la llança és més 1. Doncs és un 6. Vale, veus que vas a fer el teu atac a les cames per fer-los caure tots, però t'adones que has volgut agafar massa impuls enrere i quan has anat endavant ja no hi havia ningú i has arribat, per una dècima segon, però has arribat tard i se't clava la llança a terra. I veus que de la porta, tu no te n'havies adonat, però apareix una silueta que amb un bastó t'enfoca la cara i veus una flamarada gegant que et fa perdre la visió del que tens al davant. Mentre que tu, Armar, veus que el que havies vist abans, el zombi aquest de carn en flames t'agafa de l'esquena i el coll i notes la cremor que et fa mal a la carn quan tu ja estaves notant un dolor molt intens i veus que et va mossegar la cara. Aquí m'has de dir què fas? Doncs que a més estàs veient que dos calaveres i un altre zombi en flames venen cap a tu i se't tiren a sobre. No veus ben bé quin atac faran, però estàs en aquests moments pensant bàsicament en el que tens al davant que et vol mossegar la cara. I veus que obre les dents, obre la cara... Aixecaré el martell cap a dalt així. Mentre pregaré y tornaré a hacer un expulsar muertos. Por favor, señora del conocimiento, por favor. Perquè encara que li foti martillazo, si li fotré aquest, per la resta me los voy a comer. O sigui, molt bé. Que l'única opció que tinc és expulsar-los a tots. Doncs tira. Però notes els seus dits... Tira. Hòstia, vaya mierda, ¿pero qué es esto? ¿Pero qué es esto? Nada, pues otro fallaco, a més. Claro. Notes les seves dents que se't claven a la cara, ara tiraré el mal, i notes un pic que baixa del costat i se't clava. Tens 2 punts d'armadura, oi? I... diuen que la letra con sangre entra, però claro, aquí...
Home, tinc molt de mala sort, Molta mala sort. Mireu les últimes tirades, totes les que heu fet, 6, Sí, o sigui, 3, 4, 3, 3. Notes, Armar, que un ull se t'apreta amb les dents i notes que t'esclata un ull, se't cau un líquid per la cara que saps que és sang però saps que també és alguna altra cosa, deixes de veure un ull i notes també les dents que t'arranquen un tros gran de cara. Fa un mal intens, però no només són les dents, sinó que notes les flames del seu crani que et cremen l'altre ull i els cabells se't comencen a cremar i notes l'olor de porc xurroscat que és dels teus cabells. I alhora notes un ferro fred que t'entra per les costelles i se't queda clamat i t'impedeix respirar i notes que se t'omple el coll de sang. No estàs mort, però estàs cegat i notant molta dolor, a part de molt soroll de les criatures que t'envolten. Tu havies tirat 6 o menys i estàvem disparant-te. Diga, notes tot de foc que t'embolcalla la cara, t'embolcalla el cap i notes que t'incendia la roba, et crema la cara i et fa molt de mal. També, al igual que el teu company, crec que no ho sàpigues, notes que tots els cabells i les celles, les pestanyes, el bigot i la barba se t'incendien i notes un dolor immens que et cega la cara, però davant teu a l'últim moment has distingit una figura gran. Què fas? Sents molt, molt de dolor a la cara. Molt. Brocheta! Però a quina distància tinc la figura aquesta? La deus tenir a 2 metres màxim. Inconscientment has fet 1 metre enrere, una passa enrere i has de fer un gran esforç per no deixar anar l'escut i la llança. M'ho has dit de l'escut i pel costat de l'escut intento calcular més o menys on havia vist la Leonsis, fotre una estocada mortífera i pregant a la meva santa Sigrid que em doni tota la força que necessito. Molt bé, doncs pregant la Sigrid, sense veure res perquè estàs cegat, ataques cegament al davant. Tu ets un guerrer i a vegades, quan un està entrenat a atacar el que té al davant, no necessita veure-ho. Així que només et donaré un -1 per fer el teu atac. -1? Sí, tot i que no veus res. Ja, amb les tirades que estem fent... Ja, ho et dono un -7 o no servirà de res. Clar. Estic tirant negatiu. Bueno, va, però si té un +2 per força i un... Vinga, confiem en tu, confiem en tu. 10! Vamos, Ah, no, -9. Oh. -9. Però la llança no és +1? Sí. Sí, però està -1 també. Comptant amb el -1. Sí. Vale, doncs fas mal i reps mal, les dues coses. Tira el mal. Vale. Bueno. Tiro el mal. Mal està rebent, o sigui, aquest xico. Ostres. Ala, que cutri, no. Notes que la teva arma rasca roba i sota la roba notes el soroll que rasca algun tipus de metall i dedueixes que has tocat una miqueta de rasquis algun tipus d'armadura. 6 de mal, He pinxat carn o no? Sí, clar, veia el 3, perdona, sí. Sí que has pinxat carn. I sents un crit davant teu de... Ai! Loser! Armar, estàs cegat, notes molta color, notes que et falta un ull, estàs perdent els nervis per moments i notes, a més, algú que t'està agafant les cames i el ferro que tenies a les costelles notes que es queda clavat allà, però algú t'agafa les cames i notes que les dents que tenies a la cara et comencen a mossegar encara més per la cara i intenten mossegar-te la llengua i la mandíbula de sota. I mentre que una mà que t'agafa per sota i algú t'està agafant a més les cames. Notes com superatrapat. Què fas? És que no puc... Màgia no puc fer. I estàs començant a veure una llumeta al final del túnel, Deixant de veure-la més aviat. Prego aquesta llumeta i l'agafo perquè il·lumini i expulsi tot el que tinc al meu voltant. És que és l'única cosa que tinc ara per ara, crec. Perquè encara que em foti a martillazos no faré res. Per pronunciar paraules en aquesta situació, teòricament has de poder parlar bé, has de poder moure't dels braços bé.
Et donaré un -1 només, tot i que hauria de ser més gran el Pues negatiu. tal com està el tema, trauré un -3. No? Mira. 2 cops igual, Albert. Jo també, tio. És que... 2-1, 2-1. 2 cops igual. És que en la situació en la que I estem... abans el Tato havia tret 1-2 i jo havia tret un 3-1. Vale. Dani, notes una mossegada ardent molt gran en el coll i notes que la teva tràquea és arrencada i cauteritzada quasi a l'instant per unes flames internes que et fan perdre les forces de tot el teu cos. Això, per cert, m'he oblidat de fer-li el mal al Diga, que ell havia fet mal però m'he oblidat de fer-me el mal. No, passa el torn. Passa el romeria. Notes... No hi ha torns aquí. Has fet una passa enrere i has aconseguit punxar, has notat carn, però quan et retires la llança notes que una nova flamarada amb un cop contundent al cap t'envaeix i si abans no veies res, ara a més perds la verticalitat. Un cop molt gran al cap i noves cremades a tot el teu cos fan que no sàpigues on és avall i on és amunt i caus enrere. Notes que caus i impactes contra el terra. Molt bé. Quants punts? Diguem que es fa tot negre. Tinc 23, Ja. Vale. Ok. Doncs res. Tenies 23, fa rato que no en tens tants. Tenies 24, perdona, tens 24, jo tinc apuntat. 24, però un de... no sé què he perdut. Jo portava el compte fins a 23. Que n'havia perdut un. Bueno, pues... Ja no. Ja no. Veieu o deixeu de veure llum i flames i comenceu a sentir-vos a la negror. Em sap molt de greu, no tenia cap intenció d'acabar la partida així, però heu fet unes tirades... O sigui, primer que us heu picat a la gola del llop, però bueno, sou uns herois i podíeu sortir vencedors o sortir-vos o treure altres sortides. Però és que mireu les tirades que heu anat fent, vull dir, heu anat... No. O sigui, Albert, si jo a la primera tirada a la que apareixen els 4 bitxos... Clar, és que tu amb un sol sortilegi els feies fora els 4. Claro, aconsegueixo treure aquests 4 a sobre d'on estigui jo. És que No te preocupes, yo me voy a pegarle martillazos al tío. Havies de treure un 7 i has tret 3 vegades has tirat 6 o menys. Sí, i ja et dic, o sigui, l'únic problema d'això és que si jo ataco als muertos vivientes o algú ataca als muertos vivientes, se'ls en va l'efecte. Sí, bueno, però sí, jo sí. no els però ells no haguessin, ja ho sé, però ells no anaven a fer cap atac per iniciativa pròpia perquè no podien. El Tato, si no hi havia esquelets, ja heu vist com eren els humans aquí, era molt fàcil. L'únic problemàtic era aquest que he posat el primer, el Thorvald Skull. L'he posat primer precisament perquè la cosa, ja que anàveu a punyona pel final, pues que s'acabés ràpid. L'únic entrebanc real era aquest, i l'he posat el primer de tots, després dels zombis. Sí. Però comptava que els zombis durarien poc. Però clar, la meva idea era mantenir els bitxos aquests allunyats perquè o al Tato o jo li poguéssim fotre aquest tio. Vull dir que era l'únic... Bueno, però clar, és que 3 fallos seguits. Sí. Amb 2 daus de 6 més 2. Sí, deixo de gravar i seguim comentant, que a la nostra audiència el que parlem a partir d'ara ja no m'interessa. Està trist plorant perquè heu mort tots. Adéu.